Hola, què tal? Nosaltres encantats. Estem ací en l'hotel RH Bairen, en spa de la platja de Gandia. Eh, ens acompanyen. Avui els proposem que es desplacen amb nosaltres fins a Ambra Llibres. Ja saben de què anem a parlar. Anem a parlar de literatura, en concret dels Premis Literaris Ateneu, que fa unes setmanes s'han atorgat i entre les seues categories està la poesia. La persona que ha guanyat aquest Premi Literari Ateneu en la categoria de poesia en esta última edició ha sigut eh, Pura García, escriptora d'ací, de, sí, de la nostra terra, amb el seu poemari Milán, que convertís en versos el viatge a una destinació que totes i tots, més prompte o més tard, compartirem. Així és que anem amb la llibres per a parlar de Milán, obra premiada en els Premis Literaris Ateneu de València, eh, Pura García. Lo que temo es regresar. Emprendo este viaje con un temor inusual, extraño. Tiene peso propio. Su densidad se hace notar aún antes del inicio. No siento miedo a las posibles inclemencias, a las fisuras de este distinto itinerario. No temo ni al extraño, ni al final del cadáver del desplazamiento que yace en la camilla acerada, de lo inevitable y lo previsto. Lo que temo es regresar. Por ver primera, sin tener al menos un silencio que decirme. Molva a la por María García. Hola, a la muy Molve. Bueno, venimos así, tema a hablar de poesía, de la sí. Tegua Escritura. del teu últim premi, eh, Ateneu eh, de València, en la categoria de poesia, uh -huh. i per això estem així, en Ambra Llibres, en el nostre escenari per a parlar de lectura, de lletres, de literatura. Acabes de llegir un dels poemes que s'inclou en aquest últim treball teu, Milan, Eh, primera satisfacció amb el Premi Ateneu. Molta, molta satisfacció perquè és, un, bueno, és un premi important, és un premi on es van presentar 300 originals i bueno, eh, no sé, era, era un llibre molt especial, un poemari molt especial, i és una alegria, sempre. Ah, eh, jo no sé si era la primera vegada que presentaves obra a la, a la convocatòria de l'Ateneu. Sí, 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 ah. sí. De munt era la primera, <laughs> i va ser una sorpresa, perquè quan, quan van cridar eh, ni recordava que l'havia presentat. <laughs> mm, sempre parlem que un escriptor, escriptora, escriu de manera íntima, però sempre està el, la vista posada en aquests reconeixements, perquè això encoratja, no? És una espenta a continuar, dir, doncs, el que estic fent agrada. Sí, i, i a banda també jo penso que desmitifica un poc eh la creença de que tots els premis estan estan eh, arreglats d'alguna manera. Eh ni la poesia, ni la novella, ni la literatura en general pot agradar eh, o agrada a, a totes les persones el mateix llibre perquè en realitat jo penso que l'escriptor escriu i el lector és el que el que fa el llibre, siga de poesia o el que siga. Aleshores és, és molt lògic també que que presentes un premi, una obra un premi i no guanyes perquè perquè depèn de les persones que estan en el jurat Clar. i en aquest cas és, bueno, és és eh, més que res es poesia també i la poesia eh no està tan considerada com la novella, de fet el premi i la quantitat de diners és, és exageradament, descom... bueno, hi ha una descompensació bestial Clar. i la raó és que diuen que la poesia no és a al qual cosa no estic d'acord. Sonava tipe eh? que són molts els lectors, lectors de la de la poesia i que busquen específicament la la poesia a més de la prosa, evidentment. Sí, i i a banda si mirem les estadístiques i els números i de la producció editorial, es produeix moltíssima poesia i es llig moltíssima poesia. Sí. Per a, per a lo que nosaltres pensem, bueno, les persones pensem, però tenim aquesta creença de que la poesia és la germana menor i bueno, en això ens, ens hem quedat. Eh, a poc a poc anem trencant aquesta sí. etiqueta. Sí, sí, sí. Eh, Milán, comenta'ns sí. com sorgís aquesta obra i el contingut, si n'hi ha un fil sí. en el poemari. Bueno, eh, Milán va ser un viatge que vaig eh, fer amb, amb una persona, i, i va ser al final eh, un viatge que jo vaig comparar metafòricament a, a, a aquest procés que hi ha quan dues persones al principi es miren als ulls i, i tenen molt a dir-se, sense paraules, i després el temps va fent que, que els ulls es hagués un buit i és el desamor. Milan és el viatge al desamor, és quan, quan n'adones que els sentiments han canviat i que es eh, l'amor es converteix en, no en una ruïna, però en un edifici vell i Milan està ple d'aixòs edificis. És quan, quan te'n vas a un lloc esperant que les coses canvien i no, te trobes amb tu mateix i, i veus que no ha canviat res i que, i que efectivament hi ha desamor. Eh, però es planteja aquest desamor, podríem dir, des de la resignació o des de la ràbia perquè això, de forma natural, és així? Eh, és l'acceptació. És l'acceptació i el, i el dir-se la veritat a la cara. I dir eh, que de vegades no entenem eh, que una altra persona ja no ens estime, però nosaltres també deixem d'estimar. I d'alguna manera, quan no ens estimen, nosaltres estem contribuint. Vull dir, hi ha un buit i el, el buit eh, hi ha que acceptar-ho. Hi ha que afectar-ho i, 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 bueno, és, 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 escric el desamor, però estic escrivint sobre els meus sentiments amb naturalitat. Mm -hmm. Perquè jo sóc menys pudorosa quan escric que a, que a la cara. O a dir, no, no tinc problemes a l'hora d'escriure, mostrar la meva intimitat. Ja parlant, és un altre tema. Sí. Bé, jo jo m'amague molt bé la paraula. Clar, de fet, jo anava a destacar aquesta idea que acabes de dir, escriure sobre els meus sentiments sí. de forma natural. Sí. Escriure a l'hora d'expressar-los, verbalitzar-los, ja és una altra història. M'agrada, però no ho faig en la mateixa, no sé, no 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 tinc no tinc pudor, perquè per exemple, ara parlaràs també de de la de la poesia eròtica. A mi m'agrada i estic començant una, una novella també que és una novella eròtica i i, ah. i les persones diuen, no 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 te no te fa pudor, eh, no sé, no te dona vergonya escriure sobre no, no no. La paraula jo penso que és un, un bon format, un bon mirall, on mirar-se i, i dir així estic i no passa res. Ara en parlarem. Bé, bueno, es dic que estàs treballant en una novel·la sí, eròtica. eròtica. Sí. sí, Agost es diu. Uh ah. mm -hmm. posant-li nom, sí, sí. Ja, ja, li poses realitat. Sí. Vull dir, està, està fent-se, està ahí. Eh, ara en parlarem, perquè t'hem demanat que aprofitar l'excusa d'aquest últim premi de l'Ateneu, en el teu poemari Milan eh, per a fer un, un recorregut no? ràpid sobre la teva trajectòria perquè ja són uns quants anys escrivint. Prou, prou. Eh, jo penso que vaig començar quan tenia 8 anys a escriure. De manera, sí, pràcticament quasi sistemàtica perquè tenia una, una professora que, que em feia escriure eh, dia sí, dia no, poesia, soneto, eh, qualsevol, la mètrica, vull dir, que escric de manera natural sense contar versos, és no sé, és la meva vida, escriure. Eh, Milan, l'obra premiada, última poemari teu, eh, físicament es publicarà en breu a través de la, del premi? Sí, el publica l'editorial Olé i, i suposa que en dos mesos com a màxim estarà ja, ja editat. Ganes de palpar-lo? Sí, sí, sí ganes de, de veure Milan en les, tindre en les mans i tindre la meva veritat en les mans i compartir-lo sí, eh, has dit que estàs preparant una novel·la eròtica sí. eh, però no serà la teua primera experiència en aquesta vessant de la literatura perquè així tenim microrelats eròtics Eh, microeròtics. Esta, de sí. quan estem parlant? De quin any? Estem parlant d'un premi de fa exactament, si no m'enganyi, uns 8 anys. Sí, en, en Oliva, i bueno, va ser molt interessant perquè bueno, el relat explica la, la ima com imagina una, una dona un moment sexual i finalment és una dona que està en una cadira de rodes. I és el fet també de, de dir que totes les persones tenim pulsions sexuals i que el sexe, l'amor, la vida és el mateix. Mm -hmm. eh, tu t'enfrontes eh, amb la mateixa capacitat a prosa, poesia, sí. microrelats. Sí, si hi ha paraula, eh, ahí estic jo. Ah. Sí. Perfecte. Eh, anem a deixar aquest llibre així, microeròtics, se eh, per a fer, eh, a motiu d'aquest últim premi, amb el poemari Milán, de Pura Maria García. Eh, dèiem, moltes obres teues publicades, eh, tenim així si antologia, quan la paraula és trazo, tornem, sí. anys enrere, eh, què es pot dir d'esta obra amb Joaquim Vidal i Ansel, Anselmo Cid? Sí, eh, Anselmo Zit ja ens acompanya. Eh, a Gandia va haver quan jo vaig arribar així quan tenia 21 anys eh, d'Alacant, i va haver un moviment prou interessant en aquell moment, eh, es deia Ulls de Mussol, també estava Flor de Cactus, en pintors, en poetes, escriptors, i Damià Català, que que era meravellós, era, era meravellós com a escriptor i com a, com a persona. I, i este, este llibre va ser, mira, de, de, de l'any 94, Poetes de la Safor. Eh, fa temps, de fet, tu tens ahir un tresor, eh, és ànima de... i fanca, això, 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 és un tresor en quant al temps, perquè... Temps, eh, fantàstic, que, que, que es pots contar d'estos de, de exemplars? el nom ja t'ho diu tot, ànima okay. i fang, no? I, i bueno, és, és poesia jove a Gandia, en aquell moment també se'ns ajudava prou a, a, escriure i estava molt valorada, molt valorada l'escriptura i van ser números que, bueno, pots veure, eh, són pràcticament artesanals, aquest és del eh, 85. 85, fa molt temps. Eh, amb escriptors que després han continuat, com José Manuel Alfaro, com Josep, eh, Maria Josep Escrivà, Paco Sarrió, Carolina Pintado, Amparo Pérez Boix, Pilar Monzó, dir, totes les persones que en aquell moment estaven intentant eh, fer realitat la nostra, la nostra passió, que era escriure. Yes. Eh, tenim així, eh, tornem a la... Seguim en la, en la poesia. Eh, revista de creación Avalorio, este es del 1994 sí este es, para mí es una joya porque bueno porque es la suerte y el privilegio de estar incluso en una antología a escritores como en Par de la nuza con marisol gonzález con teresa pascual mm. y claro eso es, son paráboles mayores yo estaba ahí no sé pero a mí va a ser un orgullo estén hablando de Jo penso que, quan, que fa temps eh, era el moment en què les escriptores i els escriptors teníem una mena de, de ganes de lluitar. Ara s'ha eh, transformat una mica en un, un, ànsia per publicar, no tant per escriure eh, ha canviat molt i, i bueno, de fet les editorials el que fan ara mateixa és assegurar-se les vendes eh, en processos de coedició no s'arrisquen encara que l'original siga bo el que fan és dir-te tu paga la meitat jo pago la meitat i ho publiquem perquè és un negoci també és un, és un negoci es posen diners i clar s'ha de traure un, una rentabilitat. i, clar, ha canviat molt, per això t'he dit que Avalorio és, és, una Avalorio, és una joia per a, per a mi. Eh, sí. Claro, eh, veient aquest canvi no? De, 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 del mercat, podríem dir, de, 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 en general, de la, de la literatura, de l'escriptura, eh, satisfeta amb, amb la teva trajectòria, amb totes les experiències d'aquest primer moment més passional no? d'escriure de, per, per viure, eh, conforme s'ha evolucionat, eh, balanç satisfactori, i encara que queda molt per sí, davant. Sí, però no, vaig a ser sincera, I, eh, jo no veig trajectòria. Jo mal sé, me prenc un cafè i escric dos, tres poemes cada dia. Entonces, no veig trajectòria, és, és la meva vida, és, una, és com, el fer, com fer esport o sí. com cantar, que també cante, és... Es... Per a mi és un acte normal, no, no el veig en el temps, no ho veureu en el temps, ho, veureu, ho, ho veig dia a dia en la meva rutina. Estic molt contenta, de fet l'any que ve eh, em dedicaré pràcticament al meu treball com a, com a docent i a, escriure, a acabar les novel·les i els projectes que fins ara no he pogut fer. Mm. Sí, sí, i seré escriptora full, full time, però per a, per a mi amb el goig d'escriure, de tenir temps per escriure, no en mires a mm, inicialment, no. Mm. I si damunt, de, durant aquest camí, el donen un premi... Molt bé, molt bé, molt bé. Ara em queda un... Tinc una, tinc una xicoteta de venjança, em presentaré, si no passa res, a un premi que, que és difícil de guanyar. Però em vaig presentar quan tenia 16 anys, vaig guanyar, vaig falsificar, això ara que no es veu ningú, vaig falsificar l'edat i clar, me'l van llevar perquè jo tenia 16 anys, però vaig tindre la sort de que els poemes van ser corregits per Vicente Alessandre. Uh -huh. I, i, um, I clar, va ser un, un escàndol, però jo era una xiqueta, uh -huh. I, i ell em va dir que no deixarà mai d'escriure. Eh? I no ho ha oblidat, no ho ha oblidat. I ara tornaré a presentar-me a veure què uh -huh. passa. Guanyes un premi en poesia a Milà, ara passa la prosa amb la novel·la eròtica que estàs preparant sí. a agosto. Eh, Continuem un poc. Eh, bueno, ací també tenim elogi de la Constància. Eh, què ens pots contar d'esta edició? És una antologia, per a mi és, és una trallolla, perquè vaig tindre la sort que em van incloure en una antologia de, de poetes eh, valencianes i era una edició molt cuidada, a càrrec de Rafael Català i Antoni Gómez, que són dues persones meravelloses. I, i per a mi, quan, quan em criden i me diuen «estàs, anem a incloure't en una, en una antologia sense jo demanar i sense jo...», és, és, un orgull, és un orgull perquè, perquè és un orgull sobretot per les persones i les escriptores que estan al teu voltant, que tu dius, són les persones que jo llisc i, i, admire. És molt xulo, és molt xulo. És un orgull. Referents que ja són companys de publicació. Bueno, bueno sí, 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 sí companys de pàgines, no. <laughs> companys de pàgines, companys de pàgines. Eh, clar, eh, este de prosa, de poesia, literatura infantil. <laughs> sí, infantil Així tenim. Sí, ah, sí, tenim. tenim eh, dos obres teues, sí. eh, que una, la, recorde, crec que va ser l'anterior entrevista que van sí, fer, sí, l'estranya desaparició dels formatges quadrats, sí, que van parlar d'ell, eh, també és una vessant eh, de la qual disfrutes. Molt, moltíssim. De fet, ara a Nadal hi serà un, un àlbum il·lustrat per a, ah. per a xiques de 9 o 10 anys. I, i un altre llibre eh, escrit en poesia. Sí, sí, m'agrada escriure i bueno, la literatura juvenil i infantil és, és preciosa. Ah. I així també hem de tenir en compte, sempre que parlem de literatura infantil juvenil, el tema de les il·lustracions també és una, una part fonamental que té que fer un tàndem per a que lligue no? la imatge del, del dibuix amb, amb la lletra. Molt, tant, tant, que eh, jo no ho sabia, que ara en l'àlbum il·lustrat de fet, jo vaig ser la primera que vaig demanar a l'editorial que la imatge tingués més pes que les meves paraules. Uh -huh. Perquè pensa que estem en una societat on, on les persones volen, bueno, volen, tenen necessitat de veure, de mirar. I, i, i més de mirar tal volta que de llegir. I si trobes un bon il·lustrador o una bona il·lustradora és, és un tàndem meravellós, és el que necessita la paraula. Uh -huh. I a més, el, el públic al qual va dirigit aquest tipus d'obres, com és l'Esteu, és... Estan eh, habituats clar. a la imatge, estan habituats a, absolutament a, a, tot el món digital. I a més, tu saps com treballar-los per la teua vessant de, sí. en la docència. Sí, no? sí, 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 també ajuda, també ajuda. Sí, <laughs> <laughs> Ahir tinc, un, tinc un bon recurs, sí, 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 sí. sí. Eh, doncs bé, eh, Maria García, eh, ha estat un plaer, ens agrada... Eh, sí, sí. En Sagrada, eh que es visites al magasin de Telesafor. Eh, clar, quan ens vam adonar que aquest premi de l'Ateneu eh, en València en la categoria de poesia havia reconegut la teva obra entre les 300, has comentat. Eh, 300, jo no sé... És una pregunta tal vegada eh, que dius, pues sí, uno presenta una obra amb la idea de guanyar, pero tu pensaves rebre la telefonada. No, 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 no. no. Y te contés una, una mica de risa, però me criden. Sóc de l'Ateneu, havia vaig dir, és es que jo ja colaborei en Acnur i en Mèdicos sin Fronteras, i diu, "No, no, no, ah. és que de l'Ateneu. Vos te ha presentat un premi." No voi ben dret. Vos te pues, ha presentat eh. un premi i jo dic, "Pensar una una organització cultural." Dic, "Jo he presentat un premi." I vaig tindre que dir, "Estic en shock, estic en shock <laughs> perquè no record no ho recordava." No, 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 no. Vas presentar perquè per mi pres, dir que ho presentava era un repte per acabar d'una vegada un poemari que ja, estava, ja portava temps escrivint. Mm. Eh, anem a recordar, Milán, en este premi, este reconeixement, en qüestió de dos mesos, el tindrem en editorial? En l'editorial Olé, sí, sí. però el tindreu a, a Ambra. Eh, así el tienen. Y así lo millor es eh la millor, les obres, así les toben. Sí, da molt xulo estar en esta prestatgeria, sí, en un sí, en un raconet. Sí, se me col·locat aquí en la, en la part de poesia, sí. eh perquè así tenim les prestatgeries en les llibres tematitzades i, i també es pot venir así, si tienen en dubte, así pregunten y sí. els agafen de la mà y els sí, porten al el sí, sí, títol que busquen, l'obra que busquen, mm -hmm. si es que da no res. Així tindrem mil. Així serà, serà un, un orgull estar així, de veritat. Eh, què sembla? Eh, anem a pegar-li la volta a l'ordre dels factors. Eh, la teua, el teu poemari premiat, eh, Milán, comença amb un text, mini text introductori. Què els sembla? Que l'aprofitem per a tancar este programa. Donant-te l'enhorabona, gràcies. Eh, gràcies per visitar-nos. Quan estiga la novel·la eròtica, ya eh, ja a a hablar. También. ¿vale? Muchísimas gracias. Y el de vamos a Tancar, a este texto, quien se introduzca en esa obra Milán, de Pura María García y a ese texto. Lidonem, le enhorabuena. Y les gracias por venir al test de magazine. Y acabé el programa. Gracias. Es un test de Alejandro Palomas. Y digo: La soledad es quizás el momento más ruidoso del día. Callan los de afuera, vuelven los de dentro.